El nostre viatge continua. Deixem enrere Oban i ens endinsem al Sound of Mull, rumb a Tobermory, paisatges, calma i aquella sensació de llibertat que només el mar sap donar. Wow, this boy? Look. Oban és un port viu, centenars de boies d'amarratge, ferris que no esperen per ningú, pesquers en moviment i vaixells comercials que van i venen. La sortida es converteix en una coreografia on cada maniobra compta. Per evitar problemes, o millor dit, per tal de minimitzar-los, a Oban s'ha creat un codi de conducta. No és pas obligatori, però sí molt recomanable de seguir-lo, perquè tots els que compartim aquestes aigües veiem el mateix compàs. En el cas dels velers, en deixar la marina se'ns aconsella de seguir la ruta marcada en aquell mapa. Creuar primer el canal principal i a la sortida fer-ho per fora del canal però pel costat de babord, és a dir, al contrari del que seria habitual, que seria per estribord. D'aquesta manera deixem més espai als vaixells comercials que tenen molta més restricció de maniobra. En Morixà, a l'illa de Carrera, el viatge ens regala un moment únic. Un grup de foques ens observa atentament. Algunes descansen als illots propers, d'altres treuen el cap des de l'aigua, com si ens acomiadessin. Navegar entre Carrera i el Mull sempre té quelcom d'especial. No sé ben bé per què, però aquí sempre hi trobem el millor equilibri entre el vent intens i les aigües calmades. Just allò que somia qualsevol navegant. És clar, això fins a arribar al Sound of Mull. Al Sound of Mull, el vent torna a bufar de popa, igual que va passar al Sound of Islay. Però en un Hunter, sense backstay i amb les creuetes tan tancades, no podem obrir la major prou per navegar amb vent directe de popa. La solució és obrir-nos una mica i portar el vent per l'aleta. Amb més espai per maniobrar, anem fent trasbutxades, d'un bord a l'altre, mentre el vent ens empenya amb força i la velocitat se'n va enfilant.
En aquesta imatge s'aprecia com, tot i dur el vent de popa, el vaixell s'escora amb força. Anem una mica passats de vela. Però no és pas moment de canviar el rumb per resar. El part anuncia que el vent minvarà, així que apretem les dents i confiem. Mentrestant, la navegació es torna molt tècnica. Cal evitar a tota costa una trasbutxada involuntària. En aquestes condicions no es pot confiar en el pilot automàtic. Aquest actua sempre a reacció, responent al moviment del vaixell. En canvi, el pilot humà pot llegir abans els canvis subtils a l'aigua i anticipar-se corregint el timó amb més eficàcia. Bé, almenys alguns pilots humans. És en aquests moments quan més es nota la potència del vent. Les 7 tones de marisa no pesen. Volen damunt de l'aigua com si fos un cavall pura sang que vol córrer lliure. Des de la roda es percep aquest nervi, com si el vaixell tingués vida pròpia i volgués sortir desbocat. Fixeu-vos en la vela major. Les creuetes ja es marquen a la lona, recordant-nos el límit. No la podem obrir més. El part meteorològic duia raó. El vent va minvar, però amb ell també va arribar la pluja. Per sort, teníem les lones per protegir-nos a la cabina, cosa que va fer l'arribada molt més plàcida. La visibilitat va caure de sobte, però tot i així vam trobar un bon lloc per amarrar. Aviat la tempesta va calmar i vam poder visitar l'illa de Mull. En aquesta zona, al voltant de Tobermory, l'illa combina paisatges salvatges amb muntanyes cobertes de bruc, cales tranquil·les i la vida acolorida del port. Un indret ple de sorpreses. Encara que potser no totes agradables. A prop de Tobermory, a Arrows Park, l'aigua troba el seu camí entre roques i falgueres. És un torrent vivaç que s'esmuny amb pressa per l'Arrows Burn per després caure en cascades en passos successius. El murmuri de l'aigua convida a aturar-se i escoltar, i deixar-se portar pel simple i pur del paisatge. Des del mar, Tobermory apareix a poc, revelant aquella filera de cases, cadascuna amb la seva façana diferent, reflectint-se a l'aigua com si fossin pincellades de color en un llenç costaner. Fundada al 1788 com a port pesquer, Tobermory va ser dissenyada per la mà de Thomas Telford i avui el seu nom, que en gaèlic significa el pou de Maria, evoca història i encant. Va ser precisament aquell desfilar de façanes vibrants el que va atreure els productors de la BBC. Tobermory es va convertir en l'escenari real d'aquell món imaginari anomenat Balamory. Durant el rodatge, moltes cases van ser transformades temporalment per encarnar les llars de personatges com la Miss Molly, la Penny Pocket, Lady Macready o Pissy Plum. Encara que la sèrie va acabar fa anys, Balamory segueix viva en el record de molts i Tobermory continua rebent visitants que busquen les cases de colors davant del mar. Al peu del turó ens trobem amb la destil·leria de Tobermory. Fundada el 1798,
és una de les destil·leries més antigues d'Escòcia que encara continua en funcionament. Aquí s'hi elaboren whiskies de Malta amb caràcter marí, el Tobermory suau i afruitat, el Ledaig més fumat i turbat, tots dos impregnats de l'aire salí que arriba del Sound of Mull. La destil·leria ha viscut tancaments, reobertures i transformacions, però continua essent el cor líquid del poble. Uns metres més enllà, just al davant de les cases de colors, apareix la marina de Tobermory, ben protegida dels vents. Ofereix amarratge segur per a navegants que, com nosaltres, busquen refugi després d'una jornada intensa a la mar. Des d'aquí es respira la vida del port, barques de pesca, velers visitants i aquell anar i venir tranquil que barreja locals i viatgers en un mateix paisatge costaner. Marisa passarà aquí un parell de nits, potser 3, el temps suficient per gaudir de Tobermory i de la calma d'aquest port. Però aviat tornarem a elevar l'àncora i us convido a que ens acompanyeu, perquè el nostre rumb ens portarà a un lloc nou per a nosaltres. Localine, un racó que va acabar convertint-se en el nostre favorit d'aquestes vacances. I voleu saber per què? Doncs seguiu-nos, perquè ho descobrireu al proper capítol.